Uah! Un altre cap de setmana tancats al Barcelonès. I hem fet totes les rutes possibles per a la comarca. Mira, aquest dissabte podem fer Sanadira del Besòs amb en Can. Miquel, carinyo, ho saps que des de dilluns ja no hi ha confinament comarcal? Què? M'estàs dient que ja puc sortir? Que no hauré de fer més calçotades al menjador? Opa! És ben bé com està Valls. Sí, Miquel, hauries de llegir més el dia... Miquel? Me'n vaig a pujar a la pica d'estats. Porto 3 mesos tancat i necessito aire pur. Vens? No, però com has de pujar a la pica d'estats si cada cop que puges a una escala per canviar una bombeta reses un pare nostre? Has d'entrenar, Miquel. Ja estic entrenat. El dissabte passat vaig pujar a Montjuïc. Sí, amb telefèric et vas marejar. I quan vam arribar a dalt et va atacar una gavina perquè et volia prendre l'entrepà. I qui va guanyar? La gavina. Jo, amb pa tècnic. Però si ni tens el material adequat, què hi portes a la motxilla? Barretes energètiques. Això són els torrons que van sobrar per Nadal. És una barra i és energètica. Sac de dormir. És una bossa d'escombraries. No, és un d'aquests superprims que fan ara, que són ultramoderns. Mira, com a mínim portes una ràdio per si tens una emergència. Per escoltar el Barça. Però no és una emergència, per tot bon català, escoltar sempre el Barça. Què és això? Què vols que siguin? Grampons? Són 2 ratlladors de formatge lligats amb un cordill. Però tu què vols escalar? Una muntanya o un parmesà? Però vols deixar de desanimar-me? Si fins i tot tinc un xerpa. Txen! Txen, mira! Però si és el noi del supermercat de sota casa. I què? Però m'ha dit que té molta experiència a la muntanya. Que coneix molt bé la Neto. Jo em referia al caldo, senyor. Calla, calla. Anem, que encara se't farà fos, tu, va. Anem, en sèrio? Miquel, en sèrio? Si aquest senyor no sap on va, fes el favor. Miquel, t'estic parlant. Miquel, sisplau. Trobat amb vida l'excursionista que s'havia perdut pujant la pica d'estats. Després d'hores de recerca a la muntanya, finalment l'han trobat totalment desorientat al pàrquing de casa seva, a 300 quilòmetres de la pica d'estats. No va arribar ni a trobar la porta de sortida. Tant ell com el seu xerpa es troben en bon estat de salut, tot i que amb una mica de mal de panxa per l'excés de torró. Bueno, l'últim cop va ser pitjor que es va perdre el replà. A poc,